Bueno, crec que després d'analitzar el partit va ser un punt positiu per a nosaltres. És veritat que volíem els 3, però ara toca fer-lo bo en casa. Crec que és una de les nostres característiques, té que ser així durant tot l'any, tenim que lluitar cada punt que puguem aconseguir i així serà. Sí, vam fer especial treball durant la setmana en ser més sòlids defensivament, en controlar millor les transicions, en defendre els centres laterals i crec que es va veure el treball reflexat en el partit. Una llàstima el gol que tu dius, però seguirem treballant. Jo crec que és una competició molt bonica, que jugues de tu a tu contra rivals de diferents categories i aquests partits que només queda un, i jo crec que és també atractiu per a l'aficionat seguir aquesta competició. I per a nosaltres és molt important, és també un rival que està ahí en la classificació amb nosaltres i sabem que tenim que fer molt forts a casa i els esperem a tots, segur que com els últims partits estan amb nosaltres i ojalà els puguem donar la victòria i disfrutar d'un dia amb ells que també sabem que tenim aquest compte pendent. Estic molt content, jo crec que és una etapa nova per a mi, una oportunitat deportiva, però des del primer dia m'han acollit en els braços oberts, he vist el que és la família granota des de dins i la veritat és que estic molt content i molt feliç.